artista local. Una paràlisi cerebral hipertònica des que era un xiquet no li ha impedit convertir-se en un pintor. Als 18 anys, les professores el van incentivar a començar a pintar. Ens ho conta amb un sistema informàtic que li facilita la comunicació. Comienzo de pintar con la boca. Era muy básico, como todos los pintores que pintamos con boca, con pie o con mano. Pintar con la boca o con el pie es lo mismo que hacerlo con las manos. Pintar no es tan difícil, solo es constancia y trabajo. Eixe esforç li ha valgut per a ser un esportista en la Federació Valenciana d'Esport Adaptat i un activista compromès en lluita per l'accessibilitat plena per a les persones amb diversitat funcional. Amb la seva afició recorre col·legis i imparteix conferències, com ell diu als xiquets, si vols, pots. 250 quadres i nombroses exposicions que han portat la seva obra fins a Nova York li han permès ser l'únic representant valencià a l'Associació de Pintors amb la Boca i el Peu, una organització mundial que reuneix 800 artistes de 74 països diferents i que incentiva la pràctica artística entre les persones amb diversitat funcional, com este torrentí.